Durant la festa major d'hivern, Lloret de Mar torna als temps medievals i el seu centre històric es converteix en un escenari d'una autèntica fira medieval plena d'espectacles musicals, malabars, jocs i actuacions teatralitzades, així com exhibicions d'oficis en vies de desaparició, entre d'altres activitats. Convé destacar que la Fira Medieval també es complementa amb desenes de parades on es poden obtenir nombrosos productes naturals elaborats amb mètodes mil·lenaris i artesanals, així com també productes de proximitat. Doncs bé, aquesta fira per fi la podem reprendre després d'aquesta situació de pandèmia, és la 21a edició i el que fem en definitiva és reeditar de nou la fórmula de l'èxit que fa que sigui una dels esdeveniments més esperats, no només pel públic local, sinó també per la gent de la comarca i de l'àrea metropolitana de Barcelona, doncs amb tot allò que esperen de la Fira Medieval de Lloret. Doncs una oferta comercial molt important, amb més de 100 parades amb diferents productes, alguns artesanals, gastronòmics, que s'afegeixen a l'àmplia oferta que ja tenim, amb restauració tant del propi municipi com aquella oferta complementària que tenim també amb motiu de la fira, per exemple les jaimes, amb productes doncs, en aquest cas procedents del Magreb, que tenen molt d'èxit, i d'altres, com procedents de la cultura catalana i castellana, i també doncs, quelcom amb el que m'ha apostat molt darrerament, que és amb un desenvolupament d'espectacles al carrer, una oferta artística molt important, que té a veure doncs, amb malabars, amb música, amb interpretació en definitiva, de diferents papers, tots ells vinculats amb el passat medieval i també una zona infantil també molt àmplia perquè els més petits de casa doncs, puguin gaudir, no? Pues amb l'aspecte físic i intel·lectual, amb diferents proves que sempre els fan que s'ho passi molt bé, la veritat. Nosaltres sempre mirem de trobar un lligam amb el llegat arquitectònic que tinguem que pugui vestir una fira medieval, no? I per tant es concentra molt en el centre urbà de Lloret, fonamentalment la plaça de l'Església, plaça Piferrer, que és un espai annex en els eixos comercials, i també amb la plaça de l'Ajuntament i aquesta zona que us hem dit en el passeig marítim, que és on es concentren les activitats de gaudi de la mainada i també una part molt important i rellevant de l'oferta gastronòmica. Hi hem abocat molts recursos, cada vegada n'hi aboquem més, perquè és quelcom que agrada molt a la gent. El misteri de la Fira Medieval de Lloret és anar passejant, anar veient parades i trobar-se de cop amb 4 o 5 músics, amb 4 o 5 artistes que desenvolupen doncs, qualsevol mena d'actuació, o fins i tot a vegades tenim companyies perquè fem una rotació important, no sempre són els mateixos grups ni artistes, que van amb artefactes sorprenents pel carrer. No? És quelcom que agrada molt. També és cert que al nostre país doncs, tenim una oferta artística d'un nivell molt elevat i això es veu en el carrer perquè de veritat és molt maco de veure i per tant jo el que faig és convidar tothom que s'acosti a Lloret que gaudeixi d'aquesta fira doncs, aquests dos dies, trobarà el de cada any més i millor.